Molt bones, benvinguts al Viure des de l'Essència. Seguim el viatge, seguim compartint i desaprenent, perquè a la vida res és el que sembla. El que pensem, aprenem i les experiències que vivim determinen la nostra dinàmica neuronal. Avui parlarem amb la doctora en Biologia Molecular Verónica Fernández Pascual de la ment conscient, inconscient i subconscient. Avui a la secció d'Aliments Essencials amb l'ecochef Alf Mota parlarem de les al·lèrgies i les intoleràncies alimentàries, perquè cada vegada som més les persones que en patim alguna. Avui a l'entrevista del mes ens acompanya una persona amb una gran sensibilitat. En el seu dia va estudiar una enginyeria, però precisament no és del tema del que parlarem avui amb ella. Parlarem del dia que es va permetre escoltar la seva intuïció i connectar amb la seva saviesa interior. Compartirà amb nosaltres el seu despertar en el món de les cartes del tarot, les cartes de l'Emma, com utilitzar-les i com el ser conscients d'acabar molt més enllà d'una eina adivinatòria. A la secció de Joves Tsunami d'Emocions ens acompanya la docent Àngela Grau i aquest mes hem convidat a Marc Castella, amb qui parlarem sobre la diversitat de gènere i la seva experiència personal. Com ja sabem, els sons són vibració i com a tals poden provocar un determinat efecte a les nostres cèl·lules fent que sentim diferents estats emocionals. Aquest mes, a la secció de Sons per l'Ànima amb Magam, Marta i Vega compartiran amb nosaltres el còdic de so de gratitud, canviant considerablement la nostra vibració i entrant en un estat d'harmonia i pau interior. Si us sembla, doncs, comencem. Tips quàntics amb Verónica Fernández Pascual. Seguim revolucionant els nostres paradigmes i transformant la nostra vida amb Verónica Fernández Pascual, autora del llibre Crecimiento con Conciencia. Verónica, benvinguda, com estàs? Hola, Glòria, encantadíssima d'estar aquí amb tu. Sempre estic encantadíssima amb tu. La teva veu, la teva vibració ens eleva tots i ens posa amb unes ganes de saber més que vaja. A veure, avui parlem de la ment, no? Seguim parlant de la ment, hi ha la ment conscient, l'inconscient i, a més, del subconscient, aquest estadi entremig del conscient i l'inconscient. Però, bueno, qui millor que tu perquè ens expliquis aquest món tan apassionant? Doncs moltes gràcies, ara m'has fet posar vermella. No em veieu, però una miqueta ara em sento pressionada. No, bromes a part, doncs sí, parlarem de la ment, però abans parlarem d'icebergs. Vosaltres us en recordeu del Titanic? Bueno, no sé, no crec que us en recordeu perquè no hi éreu. Però tots n'hem sentit a parlar del Titanic. Però segurament heu vist la pel·lícula del Titanic. Totalment. Segur que molts dels nostres oients l'han vist, han escoltat la història del Titanic. Bueno, i si no l'heu vist, a partir d'ara la veureu d'una altra manera, perquè, a veure, no us vull, com es diu, spoilejar, no us vull dir al final, però el Titanic va ser... Bueno, faré 5 cèntims només. I per què comencem per aquí? Doncs perquè el Titanic va ser un vaixell que es va construir cap a l'any 1914? 1912? No, 1912, perdoneu, que encara no havia arribat la Primera Guerra Mundial. Bé, es considerava en aquella època que era el vaixell més insubmergible del món i van fer el viatge inaugural, que anava entre Anglaterra i Estats Units. I al cap de 4 dies, em sembla que era, en una maniobra, en una mar en calma, en una nit sense lluna, van xocar contra una punta d'un iceberg i semblava que la cosa era una tonteria. Doncs no, aquell petit iceberg, que era molt més gran del que semblava, va acabar destruint el Titanic i es va enfonsar en 4 dies el vaixell més insubmergible fins a aquell moment. I per què us explico això? Us explico això perquè la ment, en realitat, funciona com un iceberg. I aquesta metàfora no és meva, que m'agradaria, perquè m'encanta Titanic, els icebergs i tot. Però no és meva. El pare del psicoanàlisi, el neuròleg Sigmund Freud, en el seu dia va ser dels primers que va fer una teoria sobre les capes o els estrats de la ment, tal qual. Com heu escoltat en càpsules anteriors, la ment defineix el conjunt de processos cognitius que tenen lloc en la nostra vida, dins nostra, i que encara no sabem ben bé d'on venen. Bé, doncs Sigmund Freud va establir diferents capes i més endavant els seus seguidors i sobretot seguidors també de Stefan Zweig, que era un escriptor que va col·laborar en alguns escrits de Freud,
van treure la metàfora de que la ment és un iceberg per poder explicar i entendre bé com funcionava la ment. I jo crec que és molt encertada. No sé si coneixes aquesta metàfora, Glòria. N'he sentit parlar, la conec, sí. Doncs farem 5 cèntims per la gent que no ho conegui, ni conegui Titanic ni res. Després d'això, us vull veure tots corrent a veure Titanic i mirant aquell iceberg. Doncs bé, la ment té diferents estrats, però bàsicament es pot considerar que en té 3, d'acord? Així com principals. Per començar, si fos un iceberg, la part que veuríem seria la part de dalt, que se suposa que és la part més petita. Un iceberg és una gran massa de gel o de glaç que té la seva part majoritària sota de l'aigua i no es veu. Aquesta va ser la gran tragèdia del Titanic, d'acord? Perquè no va veure aquesta part. La part petitona, que sí que veiem que està emergida, és el que seria assimilable a la ment conscient. És a dir, és la ment en la qual funcionem també normal. Bueno, funcionem amb totes, però és la que tenim consciència de tenir. És a dir, la que està activa, la que observa el seu entorn, la que, per exemple, jo ara mateix estic mirant el meu micròfon, la que ens permet racionalitzar, pensar en una cosa, trobar una solució, etc. La que pren decisions, podríem dir. Sí, podríem dir així. És a dir, és la que ens permet accedir, doncs, a imaginar, prendre decisions, etc. És a dir, en realitat seria com el nexe entre el que veiem fora de nosaltres, d'acord? I a partir del que veiem fora de nosaltres es converteix en un procés mental. M'explico? I diríeu que és una part, bueno, és tota la nostra ment. Doncs no, com la punta de l'iceberg només és el 5% de la nostra ment. Llavors, a partir d'aquí trobem una part de l'iceberg que està entre la part que sí que veiem i la que no. El límit de l'aigua, no? Que seria... Aquesta és la ment preconscient, que se li diu... Bueno, té molts noms. L'anomenarem preconscient, val? Que és el pont entre aquesta ment més conscient i la inconscient que veurem a continuació, que és la part que no es veu. I és la que ens permet portar records a la llum. M'explico? Records que no recordàvem, però a través d'una teràpia o d'un esdeveniment. A vegades un esdeveniment de cop i volta ens fa tornar a recordar una cosa que havíem oblidat, aparentment, no? I que ens permet treure-ho a la llum i accedir a informació realment molt valuosa que desconeixíem que teníem per poder-la sanar. Ens ajuda a aflorar-ho. És aquell pont, podríem dir. Exacte. Segurament a alguns de vosaltres us ha passat, O amb alguna olor, d'alguna manera, de cop i volta recordeu una cosa de quan teniu 5 anys, que en teniu 40 i no us en recordàveu. Doncs és aquesta. I llavors ens queda el tros més gros de l'iceberg, que és la ment inconscient. És la part que està submergida. I això és molt interessant, perquè està submergida com un iceberg. És a dir, aquí és on s'emmagatzema tot. I quan dic tot, és tot. O sigui, des de que vam néixer fins en aquest moment de la nostra vida, on es guarden totes les experiències que hem tingut. Totes les que no podem recordar, a més de forma conscient, aquests records, pensaments, sobretot també els records estan molt associats amb l'impacte emocional que hem tingut. Els traumes, no? Podríem dir, Verònica? Exacte, aquí anava. O sigui, els traumes es defineixen com un record o una experiència amb un impacte emocional normalment negatiu, perquè és un trauma, però també recordem coses que ens han agradat i que també han tingut un impacte positiu, però que s'han guardat allà dins i no accedim de forma fàcil. M'explico? No és com jo ara intento recordar el que he menjat avui i me'n recordo fàcilment. No. Són records que estan allà emmagatzemats. També hi ha desitjos i instints. De fet, la ment inconscient és com un super arxivador, per dir-ho així, i es considera que és la ment, com dir-ho, més intensa, o sigui, més primària. Sí, més primària, més emocional. Per això, molts cops prenem decisions irracionals, emocionals i irracionals, de comprar alguna cosa, per exemple, o el que sigui, llavors diem, quan parem en fred i accedim a la ment conscient, pensem, com hem pogut fer això? O sigui, perquè hem tirat de l'emoció. I clar, penseu que tot el que està aquí sota regeix la nostra vida, perquè és el 95... Bueno, aquests números també us dic una cosa, Glòria, entre tu i jo, que no sé si tu saps, però d'on han tret aquest número? Del 5% i del 95%. M'agradaria veure-ho, però... Sí, més, no? Sí, més, però bueno, és perquè us feu una miqueta una idea, d'acord? De les proporcions, potser és el 10%, 90%, ens expliquem, però perquè veieu la importància de la ment inconscient a la qual no accedim, però que en el fons està... És la que es diu, la que mou els fils, la que està allà amagada movent els fils de la nostra vida, d'acord? Llavors... Com podríem, Verònica, accedir a aquesta ment, a aquesta part de l'inconscient, no? Perquè puguin aflorar aquests bloquejos que podem tenir. Aquí hi ha moltíssimes aproximacions. Per exemple, hi ha gent que fa, per començar, Freud, Jung i tots els pares d'aquesta corrent del psicoanàlisi tiraven molt d'aplicar protocols, tiraven de la hipnosi també, per exemple. Una altra font molt important
molt important que us recomano per accedir a aquesta font de l'inconscient són els somnis. I, de fet, Freud, ell tenia treballs sobre els somnis com a accés a aquesta porta de l'inconscient. L'inconscient també és molt curiós perquè sembla ser, i si hi ha algú que ens escolta i coneix més d'aquest tema, ens encantarà saber la vostra opinió, es regeix pel simbolisme, per les imatges. Llavors, podem accedir, igual que el món dels somnis és un món oníric amb imatges, podem accedir a aquest coneixement, a vegades en el dia a dia, des de la ment conscient, trobant els simbolismes en la nostra vida quotidiana que puguin tenir algun significat per a nosaltres. Però per a mi, sens dubte, una de les fonts més importants és revisar els nostres somnis i què ens estan dient. Una pràctica molt bonica que podeu fer, i de fet jo la faig, jo tinc un bloc de notes al costat de la tauleta de nit i un llapis, llavors quan em desperto, que tinc el somni molt fresc, l'apunto. Apunto tot el que puc recordar, o sigui, d'imatges, si té colors, si no té colors, amb qui he parlat, i ho deixo allà, i més endavant hi torno i intento veure si hi ha algun patró que em pugui dir alguna cosa. Aquesta és una font, ja us dic, la hipnosi també és una font, i hi ha moltes aproximacions terapèutiques que intenten sanar traumes, sobretot, que estan en aquesta part de la ment i treure'ls a la llum. Podríem dir també, Verònica, que el fet d'anotar-ho amb una llibreta, aquest tip molt interessant de posar la llibreta a la tauleta de nit, a partir del moment que ho escrivim, és com que fem que flori, no? Aquell punt que ens podia bloquejar en un moment determinat. Li estem posant llum? Podríem dir-ho així? Podríem dir-ho així. A veure, en el fons, el procés d'escriure en si, per si mateix, a mà, és molt sanador. S'ha vist que ens permet connectar diferents àrees del cervell a nivell cognitiu i comprendre molt millor les coses. Per tant, només escriure-ho ja ens està permetent intentar comprendre-ho i treure-ho, exactament. De fet, hi ha moltes disciplines que expliquen més enllà del que estem comentant dels somnis, de començar el dia fent el que s'anomena journaling, d'acord? Que és un terme anglosaxó que ens està referint a escriure unes quantes pàgines quan comencem el dia del que sigui, encara que no tinguin sentit, d'acord? Per veure què ens està aflorant, perquè just quan ens hi llevem estem en aquest estat de ones teta delta que passen a alfa, que encara no han passat a beta, que això ho veureu en una càpsula anterior, en el qual encara estem desperts però no del tot. Estem en aquest regne on encara tenim la ment entre cometes oberta, on aquest pont de la ment preconscient està més obert. Abans de començar a pensar en ostres, a veure, què haig de fer avui? Just abans d'aquest punt és molt útil anotar el que ens vingui a la ment. O sigui, encara que no tingui cap sentit, repeteixo, perquè ens estarà donant informació molt valuosa. No estem parlant de co-crear el dia, sinó estem parlant d'aflorar allò que està sense passar per la part racional. Exacte, en aquest punt no estem parlant de co-crear. En un altre punt en parlarem, però ara en aquest punt no. Verónica Fernández Pascual, moltíssimes gràcies. Prenem nota, posarem el journal a la nostra tauleta de nit, perquè el viure ens encanta poder compartir aquests tips, aquesta nova mirada de vida, aquesta filosofia, perquè realment tenim tots un potencial que desconeixem i que és imprescindible de posar-li llum. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres. No, moltíssimes gràcies a tu i a vosaltres que esteu a l'altre cantó. Només fer una postdata a aquesta càpsula, i és que a vegades els somnis els descartem, no? Primer que ens oblidem ràpid i segons els descartem com a font d'informació. Però a partir d'ara us poso un repte, i és que la propera setmana, o fins que torneu a escoltar la següent càpsula, anoteu cada matí els somnis que hagueu tingut. És probable que hi hagi dies que us lleveu i que tingueu la sensació que no recordeu res. No passa res, no anoteu res. Heu de saber que somiem igual, el que passa és que no ho recordem, d'acord? Però us poso aquest repte i que ens digueu què us ha semblat en la propera càpsula. Anotat. Una abraçada, Glòria. Una abraçada, Verònica. Fins ben aviat. Aliments essencials amb Alf Mota. Benvinguts a la secció de cuina natural i salut amb l'ecochef Alf Mota. Molt bones, Alf, com estàs? Hola, molt bé. Anem a veure les famoses intoleràncies i al·lèrgies alimentàries, que qui més qui menys té alguna intolerància, alguna al·lèrgia, podríem dir-ne,
gairebé el pa de cada dia, no? Quines són les més comuns? A què són més comuns les al·lèrgies i les intoleràncies, Alf? És cert que cada vegada més ens trobem amb intoleràncies i al·lèrgies alimentàries i cada vegada hi ha més diferents, no? Però hi ha com uns 14 al·lèrgens comuns, i parlem de llet de vaca, dels ous, la soja, el blat, els crustacis, els fruits secs, també en podem parlar de l'api i uns altres que hi ha el sèsam, no? Hi ha aquests 14 que són més comuns i que estan obligats, per exemple, a restauració a tenir-los indicats i puntuats, però cada vegada més ens estem trobant més amb altres tipus d'al·lèrgies i intoleràncies perquè realment és un problema molt actualitzat. Molt perquè creus que cada vegada hi ha més gent amb intoleràncies? Jo crec que això és un problema d'un deterioro del sistema digestiu, no? Que, com sempre dic, va molt relacionada amb el sistema nerviós. Tenint en compte que el nostre sistema nerviós està molt tocat, no? Per l'estil de vida que portem, el nostre sistema digestiu, que estan molt lligats, també s'ho sent, no? També hem de veure que a la nostra alimentació en els últims 50 anys va canviar moltíssim i el nostre cos no va tenir temps d'adaptar-se, no? Parlem de la manera com s'estan produint els aliments, no? Per exemple, el blat, és molt problemàtic el blat modern, no? Però si parlem de l'espelta, del camut i altres grans que són més ancestrals i que no van tenir modificacions perquè siguin més productius, doncs són menys conflictius a nivell d'intoleràncies. I d'aquí va el tema, no? Entre combinants que aquesta alteració dels aliments primaris, no? Aquestes alteracions de la natura que té un efecte, combinat amb un estil de vida que és molt propens a que nosaltres no estem a gust amb nosaltres mateixos. Aquest estrès que també és el pa de cada dia, com dèiem a l'inici de la càpsula. Exacte. Com podem substituir els al·lèrgens més comuns, el gluten i els làctics? Què ens recomanes? Sí, realment aquests dos són els que estan més presents, no? I realment són aquests dos els més difícils, no? De deixar anar, perquè hi ha relacions no només fisiològiques amb aquest tipus d'aliments, però sobretot relacions emocionals, no? Afectives que tenim amb el pa, no? A un nen petit quan està plorant, si li dones un tros de pa, es calla, deixa de plorar, no? I els làctics ens connecten molt amb l'energia materna, amb aquesta dolçor, amb aquesta seguretat. Actualment podem utilitzar farines alternatives a la farina de blat, com pot ser la farina de fajol, com pot ser la farina de gra, com pot ser la garrofa, que també ens ajuda a fer bons pans, a fer bones masses, i pel que fa a altres tipus de productes fets amb blat, com pot ser la pasta, això també ho podem trobar fàcilment avui en dia, pasta d'arròs, pasta de blat de moro, però anem amb compte amb els productes comercialitzats. I pel que fa als làctics, són fàcils de substituir per begudes de fruits secs, com pot ser la beguda d'ametlles, d'avellanes, o beguda de civada, que és un cereal. Avui en dia és bastant fàcil, no? de trobar alternatives, però a vegades hem de tenir en compte que són alternatives, no és exactament igual el mateix, no? Una amiga que és mestra de pastisseria sempre diu, sense gluten, sense ou i sense llets, això no és un pastís a la vella usança, però ja és un complement i que moltes vegades estan inclús més bons que els convencionals. De fet, és una mica també el fet d'educar el paladar, no? El que comentaves de que estem acostumats a associar amb el pa en aquell moment, aquest component emocional dels aliments amb la nostra història, no? El que portem de vida, hi ha un vincle molt important, no? Sí, molt fort, i passa per la ment, no? Per tant, també quan volem fer un canvi d'hàbits alimentaris, també hauríem de fer un canvi de l'actitud mental, no? Un treball emocional. Un treball emocional i un treball inclús intel·lectual, no? Per això estem fent aquest programa també, no? Per ajudar a que la nostra ment accepti i entengui que a vegades estem bé, funcionant bé on estem, i a vegades hem de fer canvis, i tots els canvis demanen un esforç, no? Un sortir d'un confort a què estàvem acostumats. Però si és per millor, perquè jo sempre crec que els canvis sempre són per millor, doncs benvinguts siguin. És el fet d'escoltar-nos, aprendre a escoltar-nos quan el nostre cos rebutja un aliment, és que va més enllà de l'aliment en si. Sí. Hi ha una informació al darrere. I no s'ha de tenir, perquè a vegades passa sobretot amb el gluten i amb els làctics. No hi ha cap problema si estem una temporada sense menjar gluten i sense menjar làctics, sempre que això vagi
vagi acompanyat d'una alimentació equilibrada i una alimentació saludable i natural. No és deixo de menjar gluten i làctics i però deixo també tot l'altre i menjo processats, que és el que moltes vegades passa, no? Ara al mercat trobem moltes alternatives al gluten i alternatives als làctics que no estic gens d'acord. Comença a llegir les etiquetes, què hi ha de nutrient, què hi ha d'aliment real allà, no? Aprenguem a llegir les etiquetes. Aprenguem a llegir les etiquetes i a vegades és pitjor el remei que el verí, no? Com de tenir-lo en compte. O anem a buscar substituts més naturals, no? O possible, els hi ha, és una qüestió de reaprendre, no? A utilitzar-los, i a vegades a mi m'ha passat moments puntuals com que el meu sistema digestiu no ho pot suportar, i llavors estic un mes, 2 mesos sense menjar aquests aliments amb gluten o amb els làctics que m'estan fent mal en aquest moment, i després això es recupera i puc tornar a menjar-lo des d'un altre lloc. És aquest fet de llegir la lletra petita. Sí. Som energia, aquest camp quàntic, no? Que a tot arreu. Al programa tenim una companya, la Verónica Fernández Pascual, que ens parla de que tot és energia i que el camp està ple d'informació. Sí, desde luego yo crec que hem de tenir una actitud positiva, tranquil·la, amable amb allò que estem ingerint. Si jo estic pensant, si estic projectant una energia que això me sentirà malament, que això no és bon per mi, per molt bon que sigui, a nivell biològic, a nivell nutricional, no serà, perquè la meva ment, la meva energia m'està dirigint, m'està dient que no. Per això és cal cultivar, no? Aquest aliment no només pel cos, però també per l'ànima. Totalment d'acord. Comentaves també, em deies abans, amb el micro tancat, deies la importància d'evitar les contaminacions creuades a la cuina. Sí, això de tenir en compte, sobretot quan parlem d'al·lèrgies, ¿vale? L'al·lèrgia al gluten, per exemple, o l'al·lèrgia als làctics és seriosa. Una persona pot menjar una petita quantitat, que vol dir aquest drap que va netejar la taula on vaig tallar el pa, després estic cuinant alguna cosa i toco amb aquest drap al menjar, doncs ja fem una contaminació creuada. I això és un tema greu, és un tema que hem d'anar en compte, no? Hem de ser serios i mai enganyar amb això, perquè la persona pot realment tenir problemes greus que pot portar cap a l'hospital. Llavors, si volem realment certificar que no hi ha cap contaminació creuada, el meu consell és o tenim una zona a la cuina on només treballem fora d'al·lèrgens, vale? Això és complicat, sobretot si estem parlant d'una cuina casolana, o abans de cuinar altres coses, cuinem allò que no té al·lèrgens, saps? I després a partir d'aquí ja no hem de patir, perquè bueno, comencem amb la cuina neta, no? Esterilitzada d'alguna manera, fora d'aquests contaminants, i després no passa aquestes contaminacions creuades que moltes vegades passen. No és per voluntat, però és per les presses, per despiste, perquè és molt fàcil que succeeixi. Totalment d'acord, és el fet de dir estar en el moment present. Exacte. Estiguem en el moment present. Exacte. Anem a la recepta, anem a aquesta recepta que ens portes avui, a veure. En realitat en porto dues. En portes dues, doncs. Dues paellets, vale? Com que és el que tots volem. Obrim el nostre quadern de receptes de cuina saludable amb el xef Alf Mota i vinga, anotem. El pan de fajol, el fajol és un gran, de fet es diu també blat sarraí, però no té res de blat, ni és un cereal, és un pseudocereal. Bueno, que dona molts bons resultats per fer pans. Llavors ho podem fer amb farina, però a mi m'agrada més fer a partir del gra. Només deixant el gran de remull d'una nit, per exemple, unes 6 hores, al dia següent escorreixes i neteges aquesta aigua que va estar en remull, tornes a posar una mica d'aigua, una miqueta de sal, una miqueta de bicarbonat o altre lliurant més natural, no? Anar en compte amb els lliurants químics, sobretot que no tingui gluten, no? Perquè ho estem fent una recepta sense gluten, i ho tritures i poses al forn i tens pa. És màgic. És màgic, total. I facilíssim. Cada vegada ens ho poses més fàcil. Sí. Cada vegada intento anar més a l'essència, no? A l'aliment essencial. Bueno, però no patiu perquè aquesta recepta, com sempre, la publicarem, i també amb les quantitats exactes, els temps, però bueno, perquè veieu que no és gens complicat fer pan de fajol. I la beguda vegetal d'ametlles, l'amella és un fruit sec molt nostre, és un fruit sec ric en greixos saludables, ric en proteïnes, ric en calci,
té més calci que el calci que l'hem a trobar a la llet de vaca i un calci molt més assimilable que el de llet de vaca, perquè de vegades no és només la quantitat de micronutrients que té un aliment, és la capacitat que tenim d'assimilar-lo, no? La llet d'ametlles vegetals o la beguda vegetal d'ametlles, perquè no podem dir llet, si no és llet de vaca o d'un altre animal, també és senzillíssima. La mateixa nit que deixes el fajol enramut, deixes les ametlles. I llavors el dia següent les tritures, les coes, no? Les escorreixes, les filtres d'alguna manera i tens una llet vegetal d'ametlles. Almota, això és fantàstic. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens veiem a la propera píndola. Fins aviat, Clàudia. Fins aviat. Gràcies. Avui conversem des de l'essència amb Montse Herrero, Cartes de l'Emma. Avui, a l'entrevista del mes, ens acompanya una persona amb una gran sensibilitat. En el seu dia va estudiar una enginyeria, però precisament no és el tema del que parlarem avui amb ella. Montse Herrero, benvinguda al Viure des de l'Essència. Com estàs? Hola, bé. Sí. És curiós, no? Vares estudiar en el seu dia enginyeria, però en canvi et vas començar a deixar sentir, a escoltar aquesta veueta, sentir des d'aquest punt de la intuïció i les coses, tot i que segueixes portant endavant doncs, el teu negoci, però hi ha aquesta part que avui tenies moltes ganes de compartir amb nosaltres i t'ho agraïm molt que estiguis aquí al programa. Avui parlarem de les cartes del tarot, una tècnica que vares utilitzar per connectar d'una manera inconscient amb la teva saviesa interior, no? Et vas anar donant compte d'una manera gradual de que realment t'estaven parlant. Sí, tot va començar una mica també com un joc, no? Fa bastants anys, fa uns 20 anys o així, que a través d'una amiga vaig descobrir les cartes, no? I primer era també lo típic, no? Amb sopars, tirar cartes amb les típiques preguntes de si trobaré parella, tot això, no? Que és lo habitual, no? Quan és així com un joc. I després, ja al cap d'un temps, vaig estar bastant de temps així com jugant, diguéssim, i al cap de molt de temps, que va ser ja quan el confinament, que clar, va haver un lapse de temps, potser de 10 anys que no les vaig tocar, no? O molt poc, i amb el confinament, que va ser una època així bastant... Dura per tots, eh? Dura per tots, sí. En allà vaig un altre cop agafar-les i vaig començar a aprofundir. A connectar una mica amb aquest volíem dir, eh? Sí, estudiar-ho, bàsicament, no? Una mica de... Vale, no és un simple joc que vol dir cada carta, no? I no només què vol dir, sinó com em pot ajudar o com pot ajudar una mica. No? Perquè, si em permets, anem als inicis, als orígens, a la història del tarot, no? De fet, la llegenda remunta a les primeres dècades del segle XIII, quan els mercaders del Mediterrani recorrien la ruta de la seda per Xina i Pèrsia i Àfrica, doncs portant les seves pertenences i el primer joc de cartes, no? També conegut a Occident, anomenat Mabluk. O sigui, és curiós com, a veure, fem una miqueta d'història, perquè lluny de saber què em pot anar bé o què no em pot anar bé, hi ha una història molt bonica al darrere. Sí, com bé dius, va començar... De totes maneres, tot és molt incert, perquè no hi ha documentació escrita fins al segle XVIII, realment, no? Llavors, és anar llegint diferents autors, diferents teories que hi ha, no? I aquesta és una d'elles, no? Que va començar amb els marxants i que es va anar escampant una mica pels llocs, no? També hi ha la teoria que va començar a Egipte, perquè les cartes tradicionals tenen algun símbol que pot recordar símbols egipcis, i fins i tot hi ha alguna teoria que diu a la Xina, no? Que eren com unes plaquetes de marfil que vindria a ser una mica com avantpassats, per dir d'alguna manera, de les cacs, no? I aquestes d'Egipte, que també era aquesta època més o menys, eren unes plaques metàl·liques molt fines que es diu que estan enterrades a sota la Gran Esfinge i que el govern mai ha volgut descobrir-ho ni treure-ho d'allà, no? De totes maneres, aquestes cartes encara no tenien l'estructura que tenen ara, no? Pel que se sap, que el que et dic, no hi ha res gravat en pedra, no? Perquè tot és una mica incert.
tenien els 4 pals, com els que coneixem de la baralla espanyola, no? Espases, copes, oros i bastos, i no tenien encara les figures que serien ara els arcans majors, no? Llavors sí que va ser ja al segle XV, amb el Renaixement, on es va consolidar com un joc aristocràtic, on la noblesa el feia servir per jugar com un joc de la oca o de qualsevol cosa d'aquestes, no era encara una eina endevinatòria. Tot i que també per aquí al segle XV ja va començar a haver-hi evidències endevinatòries, però també una mica com un joc, no? Una mica com jo vaig començar també, no? Una mica que hi havia la típica pitonisa que tenia el rei o la dona aquesta sàvia, no? Que era a qui se li consultava. A qui se li consultava sobretot per temes polítics o temes de salut, no? Llavors aquestes figures, no? Eren aquestes dones o també alguns homes mentalistes, no? Hi havia, ho interpretaven literalment, sense buscar el sentit profund, és a dir, sortia al penjat, moriràs ahorcado, no? Era una mica una miqueta dur, sí, no? No era amb el sentit que després li va agafar el tarot, no? Llavors, la primera baralla que tenim una mica d'evidència del segle XV és la del Visconde Sforza, és un nom italià, no sé si el pronuncio bé, però és aquest, que va encarregar les cartes afegint ja tot el que serien ja les figures dels arcans majors que en algun lloc he llegit que d'alguna manera va dibuixar els membres de la seva família, i afegint també la reina, perquè en els pals de la baralla hi havia sota cavall i rei i no hi havia la reina, com crec que la baralla espanyola és així, sí. No? Doncs en el tarot van afegir la reina també, no? Perquè era una figura important en l'època, bueno, important, sí que era una figura que no passava desapercebuda tampoc, no?, en l'època. I d'aquestes són les primeres que tenim una evidència de cartes i que encara existeixen, i se'n conserven de les 78, 74. 4 es van perdre en algun moment de la història, també perquè això va començar a ser perseguit per l'Església i deia que això ho dibuixava el dimoni, no? I les van començar a cremar i tot això, no? Que necessari poder veure l'altra cara, poder connectar amb aquesta eina. Aquí al programa ens agrada molt parlar de com podem connectar amb la nostra saviesa interior, amb la nostra essència, connectar amb la nostra ànima, no? Que bonic el nom, l'Emma. No és la Montse, sinó que són les cartes de l'Emma. D'on va sorgir el nom? Bueno, doncs no ho sé. La veritat és que quan al confinament vaig voler obrir un perfil d'Instagram per mi, bàsicament, per deixar una mica constància de les meves tirades o de les meves interpretacions, però un tema purament d'aprenentatge per mi. I no sé per què vaig posar-li aquest nom, no ho sé. És una cosa una mica estranya perquè després, parlant-ho amb una amiga que coneix els meus pares, em va dir, però si aquest és el nom que la teva mare et volia posar quan vas néixer, no? Era el nom que m'havien de posar, però finalment no me'l van posar perquè la meva mare va tenir complicacions al part, no? I ella també es diu Montse, i em van posar Montse. I em vaig quedar una mica així com amb xoc, no? Ostres, no? Sí que recordava que m'havien explicat aquesta història de petita, però en aquell moment, quan vaig posar el nom, no sé. Que bonic com vas, quan un va enllaçant, li va trobant sentit a les coses, i això moltes vegades passa quan connectes realment amb el que has vingut a fer, no? Amb aquest propòsit de vida. El tema del pseudònim d'Emma, jo et preguntaria, per què segueix sent Emma? I em deies, no, Glòria, és que Emma, perquè així també m'ajuda a desconnectar de la meva vida quotidiana, no? I connecto realment amb aquest altre estat, sí? Sí, una mica és això que se li diu en aquest món el nom màgic, no? Que, clar, a diferència del de naixement, aquest el tries tu, no? L'altre te'l posen. I aquest no és especialment un nom de dona que m'agradi, no és un nom que... Però, bueno, ara sí que m'agrada perquè m'he fet molt amb aquest nom, no? Però és una manera de connectar amb la teva saviesa interior, bueno, no saviesa, amb el teu estudi, no? Amb tot això, no? Perquè és com que té un propòsit, no? Aquest nom és com un actor, no? Que té un personatge o... No és un personatge, però sí que m'ajuda a centrar-me i a connectar-me amb això i no amb el soroll diari. Amb el soroll diari, no? Em deies, Glòria, que no és una simple eina adivinatòria, no? És algo molt més profund. Respectem-ho, perquè realment tenim el concepte de que el tarot endevina el futur i ens quedem amb aquelles imatges, no? Del teletienda que diuen, que, clar, li fa més mal que bé. Llavors posem una mica de consciència i d'amor i de serietat al tema, perquè realment hi ha una història molt interessant
per nosaltres, per poder avançar i poder conèixer-nos cada dia una miqueta més. Sí, realment el tarot al final tècnicament és un llenguatge de símbols, no? I en aquests símbols està representat tot el coneixement que necessites per avançar tu a la vida, no? Al final és un storybook, no? És com la història de la vida representada en diferents estats i que en cada moment et pot ajudar pues, això, no? a treure el que tens més endins, no? El que la teva ànima sap, que diuen que la teva ànima ho sap tot, no? I tu no vols veure o bueno, que no ho vols veure i t'ajuda a treure el que tens més endins, no? I a reflexionar. Quina estructura té el tarot? El tarot són 78 cartes i té 22 arcans majors, que són arcans, vol dir secrets majors, i són les cartes que són com més importants, no? Que és el que deia abans, que representen tots els aspectes de la vida, no? I de fet si els poses per ordre i segueixes la història, no? Doncs comences amb el boig, que és la persona innocent, que vol conèixer món, que es tira al buit sense ni saviesa ni sense res, no? Que seria el nen innocent, no? Que vol descobrir món, fins al món que ja és, bueno, ja he assolit tot el que necessito, no? D'aquesta etapa, que això no vol dir que sigui el boig neixo i el món em moro, Pot ser la història d'una relació, per exemple, no? O d'una feina o de qualsevol. I com una carta ens pot dir moltes coses diferents, no? Aquest deixar-nos sentir també. Què t'està dient aquesta carta envers en com et trobes tu en el moment present? Sí, una carta, clar, pot voler dir moltes coses i depèn de com preguntis també, no? Però sí que és veritat que ja de bones a primeres amb la teva intuïció ja ho veus, no? Treus una carta i el primer ja és bon rotllo o mal rotllo, no? Clar, és aquest exercici, no? La importància d'aprendre a fer aquest propi exercici d'un mateix, no? D'escoltar-se i com, bueno, doncs la carta podria ser inclús l'excusa, no? Que et fa veure com estàs tu, encara que a vegades ens costi, no? Sí, mira, avui justament parlant amb una persona completament escèptica, que no hi creu, no? Amb tot això, i que, bueno, que n'he parlat bastant del tarot i això, no? I em deia, bueno, per una persona com jo que no hi creu, no? El tarot és una excusa perfecta per reflexionar, per treure una carta i reflexionar sobre un tema que potser no t'aturaries a fer-ho perquè tens feina, perquè no en tens ganes o... No? Fixa't com un mateix, sense donar-se en compte, està verificant el que és la utilitat del tarot, no? Perquè una persona escèptica però que et diu una carta et mostra allò que potser tu mateix no pots veure, no? O no et pots parar. Sí, o que et fa mandra o que no trobes mai el moment, no? I llavors et surt i dius... I clar, ja vulguis que no, et fa reflexionar, no? Com les podem utilitzar? Perquè moltes persones que ens estan escoltant, ara sí que ja els hem posat la llavor, i deuen dir, val, però per on començo? Com podem començar la nostra història amb les cartes del tarot? Primer pots comprar una baralla o que te la regali algú, o... hi ha moltes supersticions d'això, no? Però te la pots comprar tu perfectament. De fet, jo me n'he comprat moltes, en tinc 11 de diferents i me les he comprat gairebé totes jo, no? Excepte un parell. L'ideal és que primer t'has de familiaritzar amb la baralla i diuen que ha d'absorbir la teva energia, no? Perquè al final les cartes també, quan les tires, hi ha molt d'energia per aquí, no? I l'ideal és agafar tota la baralla, mirar-te-les una per una, no? I, bueno, familiaritzar-t'hi amb elles. I està molt bé agafar de totes i triar la que més t'agrada i la que menys t'agrada, no? De dir la que, mira, és que em transmet una alegria o el que sigui, l'altra una pena, no? Per exemple. I llavors, clar, tu saps que quan te les tires i pel que sigui, una tirada et surt la que tu ja tens com codificada com la millor carta, doncs allò, clar, et dona un subidon, no? I clar, si et surt l'altra, doncs al revés, no? Llavors, hi ha diverses maneres de fer-ho. Tu pots treure't la carta del dia, no? De preguntar a les cartes, per exemple, això, dona'm un missatge, no? Un missatge que necessitis saber alguna cosa, o hi ha alguna cosa que necessitis saber avui, no? I potser et surt una carta que et quadra molt i dius, ostres, sí, és que això em quadra molt amb el dia que tinc, o una que diguis, és que això no s'agafa per enlloc. Doncs aquest no s'agafa per enlloc també has de pensar a veure què pot haver-hi en la teva vida
que pugui aplicar allò, no? Perquè diuen que les cartes sempre et diuen el que necessites. Que tu no ho sàpigues interpretar no vol dir que no sigui el que és, perquè de vegades et surt una carta que dius, no sé, per exemple, tu estàs preguntant, ara ho posaré així molt, per una cita, no? Tinc una cita, no? I com m'anirà? Clar, t'hauria de sortir algú de copes, no? Que és romàntic, emocions i això. Et surt espases, no? I dius, hòstia, és que això no té res a veure. Vale, doncs agafa una altra carta. No, potser et surt espases perquè aquella persona potser és una persona superfreda, que no t'agradarà, que és molt mental, que és molt intel·lectual, o al revés, o que tu et comportaràs d'una manera molt freda, molt intel·lectual, llavors et dirà, ei, t'has sortit espases, si tu t'interessa aquesta cita, per dir-ho d'alguna manera, doncs no siguis tan freda, no? Deixa't anar una mica, o... Poso aquest exemple perquè, com que la gran majoria de gent pregunta... Sí, el tema sentimental. El tema sentimental és com més fàcil d'entendre, no? Potser. Tenim les cartes, ens familiaritzem amb la que ens agrada més, amb la que ens agrada menys, traiem una carta al matí, a veure quin dia se'ns presenta, li podem formular una pregunta i a partir d'aquí ens anem familiaritzant. Llavors hi ha un altre punt també que em vas comentar, que tu t'anotes les cartes a diari, perquè després al cap dels dies pots fer com una mirada de projectada més a llarg termini, no? Podríem dir? Sí, a mi m'agrada això. Bueno, de fet, és lo normal, no? Anotar-te quina t'ha sortit i llavors doncs quan passen els dies o quan dius, ostres, és que porto molts dies que em surten espases, no? Què està passant, no? Potser que deixi sortir una mica les emocions, no? O fa masses dies que... O m'estan sortint molts arcans majors, no? Això normalment són que estàs en moments molt importants, més importants de la vida, no? Perquè els majors són així aspectes importants de la vida i els menors són com més al dia a dia, no? Són coses que es poden solucionar potser avui o demà o més pim-pam, no? Quin joc de cartes recomanaries als nostres oients per iniciar-se en aquest viatge cap a la seva saviesa interior? Per aprendre sempre recomana el Rider-Waite, no? Que és una de les més antigues i més tradicionals. Són el tarot de Marsella o la Rider-Waite, però el tarot de Marsella, que també és recomanable començar només amb els arcans majors, que són les 22 cartes, que ja no són 78, i sempre, clar... És millor perquè hi ha menys informació, diguem-ne. Sí, hi ha menys informació. Però el de Marsella, els arcans menors són molt similars a el que dèiem de la baralla espanyola, no tenen dibuixos, llavors són molt difícils d'interpretar, no? I el Rider-Waite té més dibuixets i són més intuïtius i és molt més fàcil, llavors... Com és l'estàndard, per dir-ho d'alguna manera, i que la majoria de llibres parlen d'aquest i tens tots els significats, és el millor. Perquè després els que hi ha d'altres autors, que són molt bonics, i estan tots basats igualment amb el Rider-Waite. No? Doncs així aconsellarem, no?, que poden iniciar-se amb el Rider-Waite. Hem de ser conscients, i és bonic de comentar-ho, que de la mateixa manera que les persones van al terapeuta o llegeixen llibres d'autoajuda, les cartes del tarot és una eina a tenir en compte, no? Li estem posant llum en el viure des de l'essència. Montse, ja estem arribant al final del programa. Una persona tan sensible, amb aquesta profunditat, quin creus que és el sentit de vida? Què creus que hem vingut a fer aquí? A viure i aprendre, no? Hi ha un tros d'una cançó de Charango que m'agrada molt, no? Que diu alguna així com viure no és estar vius, sinó que és l'actitud d'omplir la vida, no? La vida, allò que passa quan rius. I clar, per mi és això, no? La vida, allò que passa quan rius. Quan rius és quan estàs bé, quan tu estàs passant bé, quan ets feliç, quan estàs gaudint del moment, no? Crec que hauria de ser això, no? Sempre fer coses per gaudir, no per obligació ni per seguir unes normes, una actitud, no? Una actitud d'omplir la vida, no? I per tu viure des de l'essència? Per mi viure des de l'essència, doncs, és ser tu mateix. No intentar ser el que no ets, no? Viure sense màscares, és igual si ets torpe, si no t'agrada el que li agrada a la majoria, i no tenir enveges i alegrar-te dels èxits dels altres, no? De no tenir mai aquesta necessitat de tenir coses que tu no... Que tenen els altres, no? Que tenen els altres o que tu no necessites o que al final no van amb tu, no?
que ve de fora, no? És de fora, no surt del teu interior. Sí, però sobretot això, no perdre mai no sé, no voler ser qui no ets, no? Com deia la cançó del Super 3, no? Una mica, això. Montse, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge de llums i ombres, com t'agrada a ti tu també, que aquesta frase de viatge de llums i ombres és molt teva. Bé, no sé si hi ha alguna paraula, alguna cosa amb la que t'agradaria acabar el programa d'avui, perquè realment ens ha deixat a tots amb ganes de més. Doncs només recordar que el tarot no sentencia, que només orienta i que sempre nosaltres tenim el llibre albedrío per decidir. El tarot ens donarà aquell cop a l'esquena que ens fa falta per continuar o ens posarà en alerta en alguna situació que hàgim d'estar al cas. Res més, recordar que tot està a les nostres mans i que s'ha de gaudir el viatge d'aprenentatge amb el tarot. Gràcies per compartir amb nosaltres el teu viatge, aquest descobrir per descobrir-se. Seguim el camí? Seguim. Fins ben aviat. Gràcies, Glòria. Joves, tsunami d'emocions, amb Àngela Grau. Doncs bé, tornem a la secció Joves, tsunami d'emocions, amb la docent Àngela Grau, vinculada des de fa molts anys en el món de l'educació i les emocions, col·laboradora del programa. Com estàs, Àngela? Molt bé, molt emocionada, avui especialment. Avui és un dia molt especial perquè ens acompanya el testimoni d'una persona, una gran persona, Marc Castella. Ell ens parlarà de la necessitat de poder-se expressar. Ens parlarà des de la naturalitat, des del cor, des del sentir, des del col·lectiu LGTBI+, que és tan necessari posar-hi paraules i, el més important, posar el cor sobre la taula. Marc, sigues molt benvingut al Viure des de l'Essència. Moltes gràcies, molt content d'estar aquí. Un plaer tenir-te. Àngela, per on comencem? Perquè realment és emocionant i ens fa moltíssima il·lusió de poder parlar amb tu d'aquest tema que tenim tanta necessitat de posar-li nom i de donar la mà. Com vares començar a sentir? Com vares començar a dir aquí està passant alguna cosa, jo no sé què hi ha però no estic bé? Doncs jo crec que ja des de ben petit, potser als 5 o 6 anys, sentia que no acabava d'encaixar a l'escola sobretot, o amb el que se m'obligava a ser no acabava d'encaixar-ho. El que passa que com que jo no sabia d'aquests temes, no tenia informació de res, tampoc sabia el que em passava. Vaig créixer sabent que tenia un problema, entre cometes, que al final no és un problema, però jo el sentia així. I al final, quan ja vaig ser més gran, al voltant dels 13-14 anys, ja començant l'adolescència, vaig dir, ostres, aquí em passa alguna cosa que no acaba d'encaixar i que durant aquests quasi 10 anys no he sabut què és, vaig a investigar. I va ser quan, investigant pel meu propi compte, vaig poder saber que era ser una persona trans i allà va començar el procés d'identificar-me, que cada dia que em despertava m'hi sentia més. Cada dia et senties més identificat a allò que es anava despertant en tu. Clar, exacte, sí. Com ho vivies des de casa, Marc? Doncs bé, abans de dir-ho als pares, jo tenia molta por, perquè sempre els he estimat molt i realment és una cosa que fa respecte, però ja des de que els hi vaig dir, des del minut 1 m'han apoyat i no hi ha hagut cap problema, i en aquest sentit he tingut molta sort perquè hi ha gent que no la té, aquesta sort. Des d'aquí, doncs, jo penso que és importantíssim fer un recordatori als pares, no? Un reconeixement, un agraïment, perquè no estaries parlant així, ni et sentiries així, si ells no haguessin estat sempre des del minut 0 al teu costat. Exacte. Jo puc dir una coseta? Jo sé que en Marc va tenir també molta ajuda i molt especial per part d'una cosina, oi que sí? Sí. Jo penso que això també és molt important, que sí? Sí, bueno, ja sap qui és ella, però va ser la primera persona que li vaig dir i jo, clar, li vaig dir en un moment que no sabia clarament qui era encara, estava en el procés de posar-me a lloc i és una cosina, la Núria, que em va ajudar moltíssim, que són de la mateixa edat a sobre
i que, bueno, els problemes que tenia jo, o les ratllades, o qualsevol moment, m'ha ajudat sempre i ha estat sempre al meu costat. Que bonic poder-ho parlar així, i ara d'alguna manera com dius, això no pot quedar d'aquesta manera, jo haig de posar un altaveu perquè, bé, no sabem per què uns tenim la sort de sentir-nos acompanyats, d'altres no, però com que tots estem aprenent i no hi ha judici, hi ha un altaveu posat que les persones que t'estan escoltant puguin dir gràcies Marc, gràcies per donar-me aquest cop de mà per poder connectar i sentir quin és el següent pas a fer, no? Sí, jo penso que això és superimportant. Mira, tu sempre has estat obert a qualsevol col·laboració que se t'ha demanat en aquesta línia. A l'acte de valentia de tu manifestar-te com et senties i voler ser coherent amb com tu eres, que això jo penso que ja és un acte de valentia en si molt gran, que ja se t'ha de felicitar molt per això. A més, el següent acte de valentia molt gran que jo veig que hi ha aquí és el voler-ho compartir. Perquè aquestes coses, que són molt personals, d'acord? Una cosa és que tu facis els passos perquè necessites tu sentir-te bé amb tu mateix i en l'entorn més proper. I, evidentment, no tens cap obligació, per dir-ho d'alguna manera, anar, mira, fent una bandera, no? Però jo penso que tu ets molt conscient de la feina que es fa i l'ajuda que es dona, no?, quan obertament amb gent doncs, jove, com altres vegades has fet, que t'ho he demanat i sempre m'has dit que sí, i jo ho puc dir, perquè jo hi he sigut, de quina manera ho agraeixen nois i noies. Jo estic parlant d'alumnes meus, tu saps, que t'he demanat que vinguis tu a explicar-te, i la feina que es fa i com t'ho agraeixen, no? Sí, jo crec que això també, aquesta part meva surt perquè jo realment quan estava en el procés d'identificar-me qui era o de dir qui era el meu entorn no vaig tenir referents pròxims. Coneixia famosos que havien sigut, però realment a nivell de poble d'on jo hi era potser sí que hi havia persones trans però jo no les coneixia i tampoc vaig fer el procés sabent que, per exemple, podia sortir al carrer i trobar-me amb una persona trans, no? I jo crec que haver-me-la pogut trobar o haver pogut tenir un entorn similar a alguna persona trans i que jo la coneixés hagués facilitat moltes coses i m'hagués fet moltes pors. Per això és que també jo sempre que puc faig el pas i ho dic obertament. Des de la gratitud, Sí. Des de l'agrair a la vida. Sí. Està molt bé que ho facis, perquè jo sí que puc donar aquest testimoni, no? Com a docent, tu saps, jo et vaig tenir a classe, tu també. Jo et vaig tenir classe, tu també. Per mi és un goig pensar i haver vist tot el teu procés, no? La valentia amb què tu doncs, vas decidir, després de dir-ho als teus pares, dir-ho als teus companys de classe. Sí. Com ho vas viure? Bé, per mi va ser, pot ser contradictori, però dels passos més fàcils, perquè realment els meus amics ho sabien, la meva família ho sabia, i per mi era el que m'importava, no? Tots m'apoyaven, tots posaven de la seva part, hi ha gent que els va costar més que altres, però tots tenien la voluntat d'apoyar-me i de seguir aprenent, que és al final el que compta. I realment vaig dir, mira, si surt bé, millor. Si no, tinc la gent que m'envolta al meu costat. I per sort va sortir molt bé, els companys, ja va ser per mi com dir-ho a tothom, no només als d'Argàs, sinó a tothom, a tot el món. I tothom supera una molt bona rebuda i va ser dels millors dies de la meva vida aquell dia. O sigui, aquest dia vas tornar a néixer, podríem dir. Sí, exacte. Per dir d'alguna manera. Sí. I jo t'he de dir que, com que ho vaig viure des de l'altre costat, però també estava en el col·lectiu d'escola, jo sabia que ho diries, no? Sí. Bueno, hi havia hagut aquests contactes previs, no? I sí que, evidentment, jo tenia les antenes posades, perquè era una experiència que en la nostra escola era la primera vegada que almenys manifestament es vivia. Així és de clar. Jo ho vaig viure com un regal col·lectiu que un dels nostres alumnes, amb tota la seva valentia, estigués fent aquell pas. I de quina manera els companys, perquè clar, ja no eren només els de la teva classe, evidentment va ser el bombazo, va ser la notícia bomba d'aquell moment, no? Però amb quin respecte i amb no sé, jo penso que es va alliberar molta gent, aquell dia. Sí, pot ser. Es va alliberar molta gent, no? De dir, però una cosa d'aquesta resulta que un pot anar i ho pot dir, no? Altres companys, anys enrere, sí que és veritat que també havien sortit de l'armari, no? Havien dit que eren gais o així, però com a trans va ser la primera experiència. Es van obrir molts interrogants. T'he de dir que com a mestre a mi em van arribar moltes preguntes. Però Àngela, això així, això així. Què els diries, Marc, a les persones que senten, no? Que senten que està passant alguna cosa dins seu, que no se senten i no saben com fer-ho? Què és el primer que els diries? Com? Sí, doncs que jo crec que al final cadascú té un camí diferent, però que tots els camins acaben arribant a Roma, no? Que
al final cadascú té els seus objectius i s'acaba arribant. Si la família no t'apoya, és igual, al final ho acabaran fent perquè realment no estem a fa 50 anys, estem al segle XXI i que molts cops ens pensem, quan encara no ho hem dit al nostre entorn, som molt pessimistes molts cops, sí, ens pensem que ningú entendrà. Jo també m'ho pensava i era el primer en pensar-ho i també ara miro i dic, ostres Marc, no valia la pena perquè tothom t'apoya i que realment al final amagar-ho no val de res perquè acaba sortint i és una que portes dins tota la vida. És allò que diu el Salvat Papasseit, les ombres són de pedra, Sí. moltes vegades. Sí. A les persones que ens estan escoltant i que probablement avui també han fet un clic i han dit, uau, el Marc està parlant des del cor, realment hem de baixar els vels, no? Sí, no sé, jo crec que hi ha aquest sentiment de voler millorar cada cop, no? I tant les persones més grans com les més joves ho estan fent, cadascú té un rol i el meu rol, per exemple, és intentar ajudar a aquestes persones, però també aquelles persones més grans que han fet el clic avui també és important que l'hagin fet perquè han obert la porta que els pugui ajudar també. Perquè en el fons ens estem ajudant els uns als altres. Sí. El que es pensa que ajuda és l'ajudat, no? Moltes vegades. Sí. Què és per tu viure des de l'essència? Què seria per tu viure des de l'essència, Marc? Doncs sent qui ets, perquè jo he notat molta diferència molts cops entre... que jo sempre dic que és com si hagués portat 2 vides, no? I vaig tornar a néixer quan vaig dir que era trans, no? I jo em pensava que vivia abans de dir que era trans i em vaig adonar que no, que realment podia haver sigut feliç però que no era res comparat amb quan vaig dir que era trans. Hi havia complicacions perquè molts cops tampoc és un camí de pètals, però al final et val molt la pena perquè ets tu i no hi ha res més important. D'alguna manera és allò de que se'ns ha de passar una mica la tonteria tots plegats, no? Sí. Hi ha una frase que quan abans l'has comentat he dit, uau, quina raó que té, no? La podem recordar? Sí, que amb els meus pares, per exemple, molts cops parlo amb ells, no? I ells em van apoyar des del minut 1 i ells sempre em diuen que si jo no hagués sortit trans que encara seguirien sent idiotes ells, no? Que molts cops fins que no tenim alguna persona propera que ens dona un toc, no? Clar, exacte, que molts cops podem conèixer aquests temes de lluny, però llavors quan ho tens a casa no és res comparat al procés que has de fer, saps? I donar-te en compte del que realment importa, Sí. I que se'ns passi una mica tots plegats la tonteria, i veure el que és essencialment important a la vida. Sí. Àngela? Jo trobo faltar només un punt, si ens dona temps. Sí. I és, dintre de aquest sentiment que doncs expressen els teus pares, no? De fet, ells jo penso que estan fent el màster complet, no? Perquè amb alguna càpsula anterior havíem dit, no?, que moltes vegades doncs, la gent, per desconeixement, posem tota la mateixa olla, no? Perquè, bueno, primer va ser doncs, una mica la sorpresa de dir-los que tu et senties trans i tot el procés que això va suposar. Després de dir-los doncs, amb quin tipus de persona doncs, tu et senties atret, no? La parella que ara tu tens, no? També ja va ser una altra... Perquè, clar, la gent encara es fa com una mica en embolic, no? Clar. Sí, com ho podríem explicar això? Perquè s'entengués d'una vegada que jo hi ha moltes molt, combinacions. per exemple, soc un noi trans i bisexual, no? Això, la gent ja... Només d'això ja els hi trontolla al cap, no?, molts cops. Que realment una cosa és amb els genitals que tu neixes, físicament, i que erròniament se'ns assigna un gènere i socialment està fet així i està malament, no? Perquè després aquest gènere no té per què coincidir, i és el meu cas. I després hi ha una orientació sexual que és les persones que a tu t'atreuen, no? Que no té res a veure amb si et sents home, dona, no binari o qui et sents, no? Inclús hi ha gent asexual que les relacions sexuals pues, no els hi treuen i està igual de bé que si t'atreuen que si no, o amb qui les fas o amb qui les deixes de fer, no? I jo, per exemple, soc un noi trans i estic amb un noi sortint, no? I molts cops la gent diu, però no hauries d'estar amb una noia? Pues no té per què, saps? Això costa encara d'entendre, però és tan important que gent com tu, no?, que ho esteu vivint i que no és allò que t'estàs com inventant per fer-te veure, no? Clar, és la realitat d'aquesta gran diversitat humana tan interessant i tan rica de la que formem part, no? Sí, jo crec que molts cops també, a mi també m'han dit la frase, ho fas per fer-te veure, però crec que
ningú vol ser discriminat per atenció. Doncs amb aquesta frase tan bonica, ningú vol ser discriminat per atenció, Marc Castella, t'agraïm moltíssim i et convidem que vinguis més vegades a l'Oïr des de l'Essència per seguir parlant, per seguir compartint. Segur que s'han despertat moltes coses a poder seguir dient en propers programes. Vull dir que estàs a casa teva. Merci. Moltes gràcies, Àngela. Gràcies, perquè ha sigut un regal, doble. Sempre m'encanta venir aquí al teu programa, però avui amb aquest convidat tan especial doncs ha sigut doble regal. Moltes gràcies a tots dos. Seguim en el camí. Gràcies. Sons per a l'ànima, amb Marta i Vega de Magam. Doncs sí, estimats oients, finalitzarem el programa d'avui amb Marta Vilabó i Vega Montero. Elles són creadores de Magam, aquests còdics de so que fa que connectem amb la nostra ànima, amb el nostre sentit de vida i que, sobretot avui, tema del que ens parlaran, el còdic de so de la gratitud, el donar gràcies, no? La importància de donar gràcies a la vida, perquè és una bona manera de transmutar. Marta i Vega, com esteu? Molt bones. Hola, Glòria. Hola, bones. Aquí estem un altre programa, felices de poder compartir. Que bonic, no? El còdic de so que avui compartireu amb nosaltres per meditar, per vibrar en gratitud, no? Aquest amor que ens envolta, no? I és una bona manera d'així poder obrir el cor. Sí, exacte, Glòria. Mira, just ho has dit, la gratitud ressona amb amor. Quan estem connectats a l'amor i a la gratitud, doncs la nostra vibració s'expandeix i s'eleva, no? I bueno, això és fantàstic perquè poder viure des d'aquí, des de viure les experiències que ens passen al dia a dia, donar les gràcies, no? Doncs això fa que tinguem una visió i una vibració ben alta davant de tot el que la vida ens posa davant. No? Clar, és el fet aquest que fora pot haver-hi un tsunami, una tormenta, no? Però si la nostra vibració intentem que no baixi, si estem des de la gratitud, agraint tot allò que ens envolta alhora, encara que ens costi de vegades, però tot té un sentit, tot passa per alguna cosa, tot hi ha un aprenentatge al darrere i és essencial no perdre aquesta mirada. Així és, perquè, bueno, realment, quantes vegades ens han passat coses que pensàvem que eren terribles i a posteriori, mesos més tard, dies més tard, en retrospectiva, anys més tard, pensàvem, mira, és que vaig aprendre moltíssim d'aquesta situació o vaig poder fer aquest canvi de pensament o d'actitud que tant necessitava, no? M'ho van haver de posar així perquè jo reaccionés, no? Llavors, clar, també és un moment per donar les gràcies a aquestes situacions més complicades o que quan estem en el moment no podem veure, no? Però tenir la confiança de que tot passa per alguna cosa i poder donar les gràcies a l'experiència i al evolucionar que podem tenir gràcies a ella, no? Totalment pel poder de la paraula, no? Perquè si ens instal·lem en la queixa, encara que a vegades un té el dret de poder tenir aquests moments d'estar enfadat, de treure la ràbia, de treure aquestes emocions que són més tòxiques però que han d'aflorar cap a fora, però una vegada ho hem fet, hem de connectar amb la gratitud per tornar a la vibració i la vida sap perquè ens posa les situacions al davant. Així és. I has parlat molt bé de les emocions. És cert que com aquesta part humana que tenim, no? El primer que si passa alguna cosa que no ens agrada, no? Surt, no? L'emoció de la ràbia o de la tristesa i és molt sa que surti i poder-la transmutar, no? Per després això, no? Fer aquest procés de treure l'emoció quan abans per transmutar-la i veure què hi ha més enllà de l'emoció, no? O sigui, l'experiència que hem tingut més enllà de l'emoció, perquè aquí és on podrem veure que tot passa per alguna cosa, que tots estem aquí per aprendre, això és una escola i que cada aprenentatge l'hem de rebre amb gratitud. L'escola de la vida, no? Nosaltres us volem donar les gràcies des del Viure des de l'Essència perquè compartint els còdics de so en el programa realment sentim molta gratitud perquè és molt fàcil a vegades d'entrar en desequilibri i el fet de tenir el ritual, no? A diari, o si més no, quan un ho senti, posar-se aquells minuts, perquè no deixen de ser uns minuts diaris, és que et canvia
canvia el teu estat anímic, et canvia la vibració del teu cos i et sents amb una pau que abans no tenies. Exacte, perquè sempre ho hem dit, no? que el so és molt directe, és una eina molt directa i que arriba a tot el cos, fins i tot es pot sentir físicament en el cos, no? quan treballa la música. Per tant, això animem a que tothom uns minuts al dia amb la música, que no cal que estigui pendent del rellotge, de quants minuts faig de meditació, és igual. És posar-te la música i poder connectar 3-4 minuts el que cadascú senti, i això, cadascú elevant la seva vibració en gratitud, en aquest cas, és una ajuda a tota la humanitat, al final. Totalment, doncs, si us sembla, Viga Montero, Marta Vilabó i creadores de Magam, aquí finalitzem el programa d'avui escoltant el còdic de so de gratitud. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.
Viure des de l'essència, amb Glòria Montesell.